Gràcies, presidenta. La commemoració del 1 de maig és el símbol universal de la lluita de les persones treballadores arreu del món per la dignitat, la justícia social i la llibertat. Reivindicació, memòria i esperança en el que els drets conquerits es recorden, es defensen i s'amplien. Més que mai, celebrem el treball com un dret fonamental, essencial per garantir la cohesió social, l'autonomia personal i el desenvolupament col·lectiu. I ho fem en un món profundament interconnectat, però també marcat per greus desigualtats, crisis i reptes globals. Situem el treball digne, la reindustrialització verda, l'habitatge i la lluita contra la precarietat laboral al centre de la nostra acció política i es comencen a desplegar plans per impulsar la innovació, habitatge assequible, reduir l'atur juvenil i garantir una transició digital que no deixi ningú enrere. Polítiques progressistes centrades en l'ocupació estable, el suport a les famílies treballadores i el diàleg social. Cal fer front al discurs de l'extrema dreta que promou polítiques de desmantellament de l'estat del benestar, el deteriorament dels serveis públics, l'odi a la diversitat, l'oposició a les polítiques d'igualtat, la defensa al racisme i la xenofòbia o el negacionisme de la crisi climàtica sumada a una forta hostilitat al projecte europeu. Tenim molts reptes pendents i damunt dels discursos que pretenen retallar drets socials, laborals i civils conquerits amb anys d'esforç col·lectiu, ens reafirmem en la defensa dels valors democràtics, del diàleg, de la igualtat i de la justícia social. Creiem que la prosperitat ha d'estar al servei de tothom i que la riquesa generada ha de ser compartida a través d'un treball digne. Per això el nostre vot serà en contra d'aquesta moció.